Bé, bon dia a tothom, directora. Benvinguts a l'Escola d'Administració Pública de Catalunya i a aquesta jornada en relació al sobre digital 2.0, que és l'eina de licitació electrònica. Saludar a totes les persones que ens estan seguint o ens poden estar seguint eventualment des del seu lloc de treball i a les persones que també ho fan des del territori, a les aules que hem habilitat perquè puguin seguir aquesta jornada i ho estan seguint des de Girona, des de Lleida, des de Tortosa i des de Reus. I ho fan a través de videoconferència, de videostreaming, que és la missió en directe que fem d'aquesta jornada. Per tant, els enviem des d'aquí una salutació a totes les persones que ens esteu seguint des del territori. Amb aquesta jornada tanquem el pla de formació sobre contractació pública d'aquest 2017 que hem coorganitzat entre l'escola, la Direcció General de Contractació Pública, la Junta Consultiva de Contractació Administrativa i la tanquem amb la satisfacció compartida d'haver avançat en dotar els procediments de contractació de mitjans digitals i d'haver reforçat els coneixements mitjançant la formació contínua de tots els treballadors, de totes les persones que es dediquen a tot el que fa a la contractació, pública. I ho hem fet, i això és fruit d'aquesta llarga i profitosa relació que hem tingut o que tenim aquestes institucions. Agrair la vostra assistència, tot confiant que aquesta jornada us sigui del vostre interès i del tot productiva. Bé, ara té la paraula a la directora general, la senyora Mercè.